Primer de tot començarem definint què és un monomi. Un monomi és qualsevol expressió algèbrica formada per la multiplicació d'un nombre real i d'una variable elevada a un exponent natural. Què és això? En aquest cas, el 4 seria aquest coeficient. X elevat a 5 seria el que hem anomenat part literal. I per tant, el 5, que forma part de la part literal, seria l'exponent del monomi i, per tant, el grau. Recordeu que qualsevol nombre real, com 4, menys 10, 5, 9, menys 2.943, pi, tots aquests nombres són també monomis. I és que no deixen de ser expressions en el qual la seva part literal, la x, té grau 0. Anem a veure què passa quan posem més d'un monomi junt. Al primer cas, quan tenim dos monomis, trobarem un binomi. Per exemple, 2x a la 3 més 6 és un binomi. Si en comptes de 2 tenim 3 monomis, estarem davant d'un trinomi. Per exemple, 2x a la 3 menys 5x més 8 seria un trinomi. De fet, tant el binomi com el trinomi són casos molt específics del que anomenem de forma general polinomis. Els polinomis són expressions que tenen més d'un monomi. En aquest cas podríem posar l'exemple 4x a la 5 menys 3x a la quarta més 2x a la 3 més 1. Però podria haver tots els monomis que volguéssiu. Fixeu-vos que els polinomis també poden tenir una cosa que coneixem com a terme independent. En aquests tres exemples, el terme independent seria el 6, el 8 i l'1. En els tres casos són aquells que tenen la x elevada a 0. Anem a veure ara alguns exemples. Posem que tenim el polinomi següent, 4x a la 3 més 2x a la 2 menys 1, i ens demanen el seu grau. Hauríem de dir que el grau és 3, perquè és l'exponent més gran. I els coeficients? En aquest polinomi, els coeficients serien 4, 2, 0 i menys 1. No oblidem que encara que no aparegui, sempre hem de tenir presents aquells termes literals que no apareixen perquè tenen un 0 al davant. I quines serien les parts literals, per tant? Doncs x a la 3 i x a la 2. Ara us toca a vosaltres fer la feina. Haureu de fer de deures els exercicis A2, A3, A4 i A5. Cal que els feu en un full a mà. Feu una fotografia amb el mòbil, amb l'iPad i ho pengeu a la tasca corresponent. Un cop ho tingueu penjat, jo us penjaré les solucions. Ho haureu de corregir i portar-ho corregit quan tornem d'aquests 15 dies.